could have been an angel looking over your. Could have been a high-wire dancer who catch me if I fall. Granollers és cosa de tots, no només d'uns quants. Som els ciutadans els que hem de construir el dia a dia. Llavors, Podem decidir Com volem els centres cívics. L'auditori, El nou gra. la troca. I el carrer també? Llavors, Participaré En tot el que afecta al meu barri. Espais verds, aparcaments, places i pipicans. I on són? No ho sé. I per fi decidiré. Què es fa amb els meus impostos? És veritat. Granollers? És cosa de tots. No és cap utopia, només cal voluntat. Ara és el moment. Junts podem canviar les coses. Junts sumem.